reina orgullosa va desafiar el mar i el cel. Cefeu callava al seu costat mentre els déus dictaven el destí. Les ones van portar la ira, Cetus va sortir del mar i una princesa innocent va ser lliurada al seu demà. Mira el cel quan cau la nit, cada estrella té un record. No són només constel·lacions, són llegendes fetes de llum. Els herois no moren mai, els mites continuen vius. Quan aixequem els ulls al firmament, el temps torna a començar. Andròmeda espera en silenci, encadenada davant del mar. Però un cavall travessa els núvols, Pegàs vola sense por. Damunt seu arriba Perseu, amb l'espasa i el valor. El monstre cau entre les ones i torna la llum al món. Cassiopea continua al seu tron, Cefeu vigila el seu regne. Perseu vola entre estrelles, Pegàs cavalca el vent. Andròmeda ja és lliure, Cetus dorm sota el mar, i el cel conserva per sempre la memòria de tots ells. Quan miris la nit de tardor, busca aquesta antiga història. Una reina, un rei, una princesa, un heroi, un cavall alat i un monstre marí. No són només estrelles, són la llegenda d'Andròmeda, escrita per sempre.